de Sant Joan d'enguany es van incomplir aspectes de la llei animal del 1992 que prohibeix el tracte antinatural i el patiment innecessari, sigui físic o psicològic. Els animalistes van registrar la denúncia el passat divendres, però a hores d'ara la conselleria encara no en té constància i, per tant, no s'ha iniciat la seva tramitació. Tot i així, des del govern sostenen que sí que es compleixen els requisits de la nova llei aprovada el juliol pel Parlament i no veuen motius perquè la denúncia prosperi. Veterinaris consultats per IB3 que no han volgut fer declaracions a càmera asseguren que els animals pateixen. Altres professionals del sector equestre, en canvi, ho desmenteixen. Que la gent que hi pateixen i que és un estrès, i jo crec que ho exigeren el 99% en això, perquè no es va. Es cavall, hi ha cavalls que ja estic tot quan t'esperes per anar a la plaça, el que volen fer és entrar-hi. No sé si paraules se troben més bé o no, però es troben a gust, per almenys. Mentrestant, el debat continua obert a les xarxes socials amb recollides de signatures a favor i en contra de la participació dels cavalls a les festes de Menorca. El Partit Popular denuncia el canvi d'opinió, diu, del govern que...